Aquest any s'ha avançat la temporada de bolets, de fet ja hem tingut alguna recerca al respecte i us voldríem donar quatre consells per si aneu a buscar bolets. Si aneu a buscar bolets, el que heu d'anar és amb una planificació, penseu en l'hora del sol, que es posa abans, els dies s'escurcen, la meteorologia, que farà la zona on anireu a buscar, adaptar el vostre estat o la vostra sortida de bolets amb el vostre estat físic, recordeu que no deixa de ser una activitat a la natura. També si aneu en grup, sempre que pugueu, mantingueu el contacte verbal i si aneu amb menors no els deixeu sols en cap moment. Per l'equipació porteu roba còmoda, de colors llampants que es vegin, porteu menjar, porteu aigua i aneu a una zona que conegeu o bé agafeu mapes, porteu el GPS amb el telèfon i agafeu punts de referència que us puguin guiar en cas de pèrdua. I si tot i així us perdeu, doncs recordeu trucar al 112 i donar tota la informació que us demanin.